Els amants de la música clàssica tenen una cita aquest cap de setmana al Camp de Tarragona. L'Orquestra Simfònica de la Universitat Rovira i Virgili oferirà un concert dissabte al Teatre de l'Artesana de Falset i el diumenge ho faran a l'Auditori Josep Carreras. L'orquestra, però, no tocarà sola, sinó que ho farà amb la Sara Serrano, una pianista que va guanyar el primer concurs de solistes i que, com a premi, doncs, va obtenir la possibilitat de tocar amb l'orquestra. Per explicar-nos com van els nervis abans del concert, tenim amb nosaltres el director de l'orquestra, el Miquel Massana, Salvatà, que avui està a Tarragona. Ai. I per videotrucada, la Sara Serrano. El saludem a tots dos. Miquel, Sara, bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Toni, tot és el camp, eh? Al final... Ai. No passa res. Reus, Tarragona, tots som germans, la selva. Ha fet mal, eh? Ja, però, home, aquí a la selva tenim pastetes. Tenim pastetes. Ah, però això no m'ho van avisar, si no hagués vingut a la selva. Sara, què tal? Bones tardes. Què tal? Escolta, Miquel, com van els nervis? Bé, molt bé, molt bé. Estem superexpectants. Ens fa molta il·lusió aquest projecte d'aquest cap de setmana. L'hem estat treballant ja des de gener, portem assajant. Ja és el segon any que toquem a l'Auditori Josep Carreras, ja dins de la seva programació. I, a més, enguany amb aquesta novetat que és acompanyar la guanyadora del primer concurs de joves solistes, que és la Sara, i que ens fa superil·lusió que sigui ella i que puguem fer aquest concert plegats. Sara, ¿los nervios cómo los llevas? Los llevo bien. El día del concierto ya veremos, pero por ahora con mucha ilusión de que llegue el día y poder estrenar el concierto. ¿Cómo te enteraste, Sara, de esta oportunidad de conocer el concurso de solistas y llegar a tocar este fin de semana con la orquesta? Pues como estudiantes solemos mirar qué concursos hay y en el liceo lo anunciaron, me pareció interesante y como era compatible con el programa que tenía, me presenté. Dije, pues venga. Això és important, no? També de fer aquesta promoció, no, Miquel? Sí, a veure, aquest concurs, clar, era un incògnit el que passaria, però s'emmarcava una mica dins les línies que ens havíem marcat jo personalment quan vaig entrar a l'orquestra i també des de la universitat, d'obrir l'orquestra no només a les zones més properes, sinó també una mica més enllà, i obrir l'orquestra també al talent jove, perquè al final nosaltres quasi 95% som una orquestra jove i això per nosaltres era una peça clau d'una línia molt important estratègica de la nostra orquestra i la veritat és que la rebuda del primer concurs va ser un èxit, hi va haver moltíssim nivell, es van presentar moltes persones i bé, la mostra és que la guanyadora és una gran solista i bé, que estem molt contents de que hagi sigut així. Efectivament, una grande solista, ¿no? Que lleva, si no me equivoco, el tercer concierto en do mayor para piano y orquesta. ¿Por qué esta obra? ¿Cuál es el motivo detrás? Y también un poco cómo te has sentido en los primeros ensayos con la orquesta. Pues elegí esta obra porque siempre me he sentido conectada como con la música de Beethoven, particularmente con este concierto, que refleja una gran profundidad emocional, como que trasciende en el tiempo. Y siempre ha sido como un refugio para mí, como una fuente de inspiración, especialmente en momentos así más difíciles. Y para mí es como un testimonio del triunfo así del espíritu humano sobre la adversidad. Y bueno, me gustaría compartirlo con quienes nos escuchen. Y respecto a los ensayos, pues de momento hemos hecho algunos y muy bien. Un ambiente distendido, una experiencia diferente como músico. Y supone una gran oportunidad, pues como pianistas no solemos tener la ocasión de tocar con orquesta, con tantos músicos y tan a menudo, y de hecho esta es la segunda vez que tengo esta oportunidad. Esto será la primera parte del concierto, ¿no? Que va a escuchar la gente que haga presencia en Falset y en Vilaseca. Miquel, después de tocar sinfonías de Beethoven, de Dvořák, ¿per qué Mahler? És una bona pregunta.
Jo crec que porto 5 anys amb l'orquestra de la universitat i també l'he vist créixer en molts sentits. Tocar Mahler sempre és molt difícil perquè és un concepte musical ja molt diferent a el que havíem fet fins ara, però a la vegada és un repte i creia que en aquest moment l'orquestra podia assumir un repte d'aquestes característiques. És realment una obra molt complicada, no només tècnicament, sinó conceptualment, però bé, la veritat és que està funcionant molt bé. I l'orquestra l'ha rebut d'una manera molt bona, amb molt treball, amb la seriositat que això representa, però la veritat és que molt bé, estem molt contents. I a més, perdona Aleix, però també lligava molt bé amb la proposta que ens havia fet la Sara, perquè aquest concert al final es comença a gestar a partir de la proposta del guanyador, ell ens havia proposat el concert en do menor, l'únic concert en tonalitat menor de Beethoven, i té aquest aire molt més profund i molt més dramàtic, no?, que no tenen els altres concerts. I el Totem Fire de Mahler també és una obra, un poema simfònic de Mahler, que està en la mateixa tonalitat en do menor, i també ens aporta aquesta idea general del concert que ens ajuda a fer-lo una mica més rodó i bé, al final és la proposta que presentem. El concert de dissabte, Miquel, el feu amb motiu de la inauguració del campus extens de la Rovira i Virgili. El de diumenge a l'Auditori Josep Carreras, m'ha dit Anna Plaça, que ja està, em sembla que, si no s'equivoca, totes les entrades exaurides. Quina importància és poder tenir un punt de trobada com aquest al territori per a estudiants i músics com és l'orquestra? La importància és tota. És a dir, per nosaltres la implicació amb el territori és cabdal. I fixa't que aquest projecte, que és un dels 3 projectes que fem anualment, el fem amb dos llocs relativament separats, no? Vilaseca, dins la seva programació, que tenen una programació molt potent de música clàssica, i després poder-ho fer com a inauguració d'una seu del campus extens com és la seu de Falset, també diversifica aquest territori i apropa la cultura amb compositors com Mahler i Beethoven, que no s'escolten cada 2x3 a casa nostra, no? I per nosaltres això és un dels puntals bé, dels nostres objectius com a orquestra i com a universitat que som. Uh-huh. Sara, ara que no nos escucha, que està distraído en Radio Ciutat, ¿cómo es Miquel como director? Pues muy bueno. Trabajar con Miquel y con la orquesta ha sido una experiencia enriquecedora y es como con él es como un proceso de intercambio de ideas en la que es como el nexo de unión entre orquesta y solista. Y bueno, con él he podido apreciar como una visión más global de la obra. Muy bien. Pero al ser solista también vais a la vuestra o tenéis que estar con un ojo atento al director que va marcando el ritmo? Un poco de todo, un punto intermedio. Ah, mira. I ara que no ens escolta, com és la Sara, Miquel? La Sara és excepcional. Jo estic molt content que ella hagi sigut la guanyadora d'aquest concurs, perquè ja des de la final que vam fer el juny passat ens va enamorar tots amb la seva plasticitat i amb la seva expressivitat musical. I això per una banda, i després per l'altra, ha sigut un plaer, encara ens queda un assaig, però ens vam trobar ja una primera vegada ella i jo sols per una mica veure una mica quina era la seva idea musical, i treballar amb ella ha sigut molt fàcil, molt fàcil. La veritat és que ha sigut està sent un plaer, bàsicament. Perquè, Sara, en tu cosa també tu t'estàs formant, no?, como pianista solista también un poco, ¿cómo preparas o cómo ensayas un poco? ¿Cuál es tu metodología de trabajo y cómo la has aplicado, incluso sabiendo eso, que ibas a tocar con también 80 músicos que te iban a acompañar? Pues en general con el repertorio sigo las instrucciones de mi profesora, de Alba Aventura, y estudio lento y con metrónomo. Y para la orquesta, pues prepararme muy bien las entradas y seguir las indicaciones que voy enseñando con Miquel y a ver qué tal sale.
a veces te complica la vida o más o menos te vas apañando? Bueno, voy haciendo. Es interesante también, ¿no? La fusión también de conceptos y también me ha llamado la atención porque estaba mirando un poco tu biografía, ¿no? Las cosas que has hecho también, has estado tocando en Nueva York, has estado en Londres también. Tienes pues un repertorio ya, una larga experiencia, a pesar de tu temprana edad también. ¿Qué se siente un poco al haber visto pues quizás pues escenarios muy distintos de la música clásica? Pues son experiencias muy diferentes y la oportunidad de viajar y de conocer a otros músicos también y de tocar en estas salas, pues como que te pone a prueba y entrenas los nervios de los que preguntabas al principio y eso, son experiencias muy, muy, muy importantes que tenemos que vivir como músicos y que bueno, poco a poco. Aquesta etiqueta d'orquestra universitària, orquestra amateur, l'hauríem de trencar, no? Per sempre, Miquel? Sí, això és un tema... és a dir, evidentment, aquest terme serveix per diferenciar de les orquestres professionals, que són orquestres que estan formades per gent que ha fet una carrera professional i ha fet molts anys de formació. Però, clar, jo sempre dic que en el món musical i sobretot amb les orquestres i algunes corals també, el terme amateur és un terme... Clar, és a dir, el que tenim nosaltres a l'orquestra universitat no són amateurs, sinó que són falsos amateurs. Són persones que s'han format durant molts anys, no tants com per esdevenir professionals, perquè tampoc han volgut, però porten molts anys de conservatori, d'escola de música i de formació musical. Llavors, això per nosaltres també... Bé, i que al final es troben a l'orquestra i és aquesta la forma de seguir tocant i de seguir formant-se, no? I, per tant, aquí hi ha una base molt sòlida, no?, que ens ajuda a crear això. I la veritat és que no seria possible tocar aquests tipus de repertoris sense uns músics formats, tots ells o gairebé tots ells, a les nostres terres i amb un nivell excepcional. I deixa-m'ho dir, ara mateix l'orquestra està en un nivell de forma boníssim. Tenim molta gent que està interessada en venir a tocar, tenim molta gent amb molt nivell, tenim gent molt implicada en el projecte, que això al final també és difícil, però ara mateix aquest és el moment de l'orquestra i ens fa molt feliços i no parem de créixer. Tenim altres projectes que ja us explicarem de cara a aquest any, però la veritat és que no parem i no pararem. Home, tens per allà gent del carrer Major, m'assembla. Sí, tinc bastants periodistes, sí, sí. Però es porten bé. Alguna nota desafinada, algun passatge que potser no acaba de sonar del tot, però ens defensem. Els periodistes i la música estan molt relacionats. Jo crec que no, eh? Jo crec com que no? Sí, sí. Toni, no et farem cantar, tranquil, no et preocupis. No, per l'amor de Déu, no patiu. Podeu fer cantar l'Anna Plaza, que m'ha dit que canta molt bé l'Anna Plaza. Antes, Miquel, nos ha hablado, decía que tienen varios proyectos de futuro. ¿Los tuyos, Sara? ¿Qué proyectos tienes para este 2024? Pues a corto plazo... el recital de final de grado, porque acabo este año los 4 años de carrera en la Fundació Conservatori Liceu, y más a largo plazo pues estoy mirando de hacer pruebas de máster a todo lo que salga. Es como un constante aprendizaje, ¿no? Sí, no se para nunca, ni quiero parar tampoco. Y Miquel, ¿los proyectos que ens has dit? Avança'ns alguna coseta, alguna home, cosa. Que la selva ja saps que entre salvatans, vinga. Deixem-ho per una propera vegada, perquè encara s'estan acabant de coure i és prou gran com per... Només et diré que és un projecte que relaciona, i això també ens fa molta il·lusió, que relaciona dos parts de la Universitat Rovira i Virgili que no s'havien unit encara. Dos facultats aparentment molt, molt, molt separades i et diré que serà, et donaré una pista, et diré que serà un concert
que utilitzarem més d'un sentit. T'ho deixo així, va. Calla, que tocaré amb la tuna, ja veuràs. No, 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 no veig aquesta combinació, no veig aquesta combinació. Dissabte i diumenge, com hem dit, les entrades estan volant, perquè deien a plaça que a Vilaseca i a Falset, això també doncs, incrementa una miqueta els... Sobre los nervios, al saber que hay mucha gente que está con ganas de música clásica. ¿Sara? Bueno, anima bastante saber que va a venir gente a escucharnos. Doncs mira, no ens ho perdrem, que estarem ben atents des del carrer Major en aquests concerts que, com he dit, el dissabte al Teatre de l'Artesana de Falset i el diumenge a l'Auditori Josep Carreras de Vilaseca. Miquel Massana, director de l'orquestra, i a la Sara Serrano, la pianista solista, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos aquesta tarda al carrer Major. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-nos. Que vagi bé. Fins la propera. Adiós, que vaya bien.